Benvinguts a un nou tutorial de l'ICGC. En aquest vídeo explorarem la fototeca digital. La fototeca digital és un visor interactiu que permet a la ciutadania per primera vegada consultar en línia més d'un milió de fotogrames analògics i digitals del territori català. Es tracta d'imatges aèries preses des de 1944 fins a l'actualitat que es poden visualitzar mitjançant una línia del temps. A més, també us permet personalitzar de manera interactiva la cerca, accedir a informació relacionada amb els punts i descarregar-vos els fotogrames consultats. Per començar a fer-ne ús, accedim a la fototeca des del lloc web de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, www.icgc.cat. Un cop dins, cliquem l'opció Eines i visors a la barra d'eines i a continuació cliquem Fototeca de Catalunya. Per entrar al visor, només haurem de fer un últim clic, a visor Fototeca de Catalunya. Ara anem a veure com funciona el visor. Per cercar fotogrames de Catalunya, pots fer clic al mapa o utilitzar el cercador, que també ofereix altres modes de cerca, per adreça, topònim, carretera, coordenades, referència cadastral o per nom de fotograma. Cerquem, per exemple, l'aeroport de Barcelona. Mitjançant la línia temporal, podem veure l'evolució des de 1944 fins a l'actualitat. Per exemple, anem a l'any 1956. Per veure els fotogrames, selecciona l'any a la línia temporal i veuràs com apareixen en una llista. Els nodes que surten al mapa de color taronja corresponen al centre del fotograma. En alguns casos pot haver-hi solapaments, com ara el 2013. Ara explorarem les diverses opcions del desplegable del marge dret. Primer de tot, fem clic a un dels resultats de la cerca i ens apareixerà el fotograma corresponent al mapa. A través dels botons del desplegable, ens hi podem aproximar, el podem compartir, disminuir o augmentar l'opacitat amb el mapa base i també extreure'n informació. Si fem clic a aquest botó, podrem saber les metadades de les imatges, com ara la data del vol, el tipus de fotograma que tenim, l'escala i el codi EPSG. També podem canviar el tipus de vista. Ara ho veurem amb l'exemple de la Seu d'Urgell. Fent clic a aquest botó, podrem escollir si volem veure un fotograma en orientació nominal, adaptar la imatge al terreny amb l'opció Fotograma rectificat al vol, o veure la mullera 3D amb l'opció Fotograma anàglif al vol. Altres opcions que apareixen al desplegable són descarregar el fotograma seleccionat, o reportar-ne un error. A més, si anem al menú desplegable dels tres punts, podrem canviar el mapa base per tal de visualitzar-lo en topogràfic o en ortofotomapa.
El que hem vist fins aquí és només la primera versió d'aquesta eina territorial. S'anirà completant amb noves imatges disponibles a la cartoteca a mesura que es vagin digitalitzant. Esperem que aquest tutorial us hagi estat d'ajuda i ara gaudiu de totes les funcions de la fototeca digital.